El teixit empresarial de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla té entre les seues característiques una elevada capacitat emprenedora i la resiliència necessària per a sortejar les crisis econòmiques que el colpegen, fet que la converteix en una zona de referència per a la posada en marxa de projectes empresarials que han fonamentat l'arribada, en diversos anys seguits, del Congrés Internacional de Direcció i Enginyeria de Projectes, CIDIP, a la ciutat d'Alcoi. L'esdeveniment ocupa les jornades del 6 al 9 de juliol a l'IBAMCA d'Alcoià i està auspiciat pel campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. Representants empresarials de tot el món participen en l'esdeveniment que es celebra en format semipresencial i comptant amb totes les mesures per a combatre la pandèmia. Un dels papers importants d'aquest congrés recau en la internacionalització com a solució de negoci per a unes empreses que necessàriament han de posar l'ull en la innovació. 25 celebraciones de este evento es por sí solo denota éxito. Con 200 ponencias todas de alto nivel y actualidad, lo que no podía ser de otra forma en este campus de Alcoi, se identifica totalmente con la idiosincrasia y el SEGNI del pueblo de Alcoi, trabajador, innovador, emprendedor y brillante. Este Congreso Internacional de Ingeniería es comparable con alguno de los hitos que esta ciudad ostenta. Origen de parte de la Revolución Industrial. Cuna de un espléndido modernismo, siendo una muestra el propio campus. Y cuna de proyectos innovadores como quitarle el hueso a una aceituna y ponerle una anchoa en lugar donde no hay mar ni grandes olivos. El congrés inclou una apretada agenda que entorna intercanvis d'experiències d'èxit i analitzant els millors treballs universitaris relacionats amb la direcció i enginyeria de projectes buscarà optimitzar aquestes tasques. El fet de que es tracta d'un congrés internacional i que compte amb una versió telemàtica provocarà l'anàlisi de diferents experiències provinents de qualsevol punt del món. Los campus, como el de Orihuela, el de Alcoi o el de Ontinyent o el de Gandía, están sirviendo para dinamizar el territorio de una manera increíble y que su aportación a la formación de talento y a la transformación del tejido productivo y de la investigación en la Comunidad Valenciana es absolutamente crucial. Este tipo de congresos y de actividades que se realizan sirven mucho, precisamente, no solo para crear talento investigador, sino para también ser capaces de cambiar el modelo económico y hacerlo muchísimo más competitivo. Necesitamos un lenguaje común, vengo repitiendo hace muchísimo tiempo, y necesitamos un enfoque distinto a la hora de abordar los desafíos por los cuales hacemos proyectos. Y al final también un tema relevante para el desarrollo de la profesión es cómo medir y evaluar y mejorar la competencia profesional. El tancament del congrés el proper divendres 9 de juliol es durà a terme amb l'assemblea de l'Associació Espanyola de Direcció i Enginyeria de Projectes, AEIPRO.